Aquests camins van salvar centenars de vides durant la Segona Guerra Mundial i qui ho feia possible eren catalans. Catalans perseguits pel franquisme que continuaven combatent el feixisme. Jaume Martínez Vendrell, Gregori Font, Francesc Vila i Ramon Pallarès. Després de la derrota catalana del 1939 van acabar exiliats en camps de concentració francesos. Al travessar la frontera, Jaume Martínez Vendrell va dir una frase que quedaria gravada per sempre. Quan al cim del Canigó no hi hagi neu, tornarem a casa. I només mig any després van complir la promesa. El 26 de juliol de 1939 s'escapen del Camp d'Atge, Occitània, i travessen la Muga clandestinament. No tornaven per rendir-se, tornaven per continuar lluitant contra Franco. I així van començar les rutes de la llibertat, ara recuperades per reeixida. Per aquests camins hi passaven jueus, resistents francesos, aviadors aliats abatuts pels nazis, informació clandestina, documentació falsa i armes. Els militants del Front Nacional de Catalunya i d'Estat Català guiaven fugitius per travessar els Pirineus, per camins com aquest de Molinars, mentre eren perseguits pels nazis, la policia franquista, la Guàrdia Civil i els gendarmes francesos. Si els atrapaven, la presó, tortura i fins la mort els esperava. Quan Europa queia sota el feixisme, aquests catalans seguien resistint. Des d'aquestes muntanyes combatien el feixisme, el nazisme i el franquisme i somiaven en alliberar Catalunya. Durant dècades, aquesta història va quedar gairebé enterrada. Però aquests camins que ens l'expliquen encara hi són. I també hi són els noms dels qui ho van arriscar tot per la llibertat. Si voleu que expliqui la història completa de cadascun d'aquests herois catalans, digueu-m'ho als comentaris i seguiu-me a mi i a Reeixida. Arrels, orgull i memòria als nostres patriotes que mai es van rendir.